Hola, els que no tenim jardí o un pàrquing particular o un passadís a casa amb una diana, podem entrenar la seqüència de tir amb una banda elàstica, un entrenador i un mirall. Comencem posant la banda elàstica tal qual recolzem la mà en l'arc. Tensionem, baixem l'escàpula, pronem colze, traccionem amb l'esquena, rotem l'escàpula i alineem el colze de corda amb la mà d'arc. Mantenim la pressió davant, la tensió a darrere i relaxem els dits de corda. Si tenim un entrenador o el podem aconseguir, també és molt bo per entrenar. Posicionem la mà, baixem escàpula, pronem colze, traccionem amb l'esquena, rotem l'espatlla, alineem colze amb la mà d'arc, mantenim la tensió davant, la tensió a darrere i relaxem els dits de corda. Bé, entrenar a casa i no sortiu. Que la força del bosc us acompanyi. Ens veiem aviat.